Quina tradició té esta festa de la flor? Jo, segons tinc entès, és molt antiga, molt antiga. Jo crec que al començar en els romans, però jo crec que últimament, segons la història pareix que diu, va sobre el 1400 o 1500, era una festa pagana i continua sent, encara que heu du ara, ja fa molts anys, una cofradia, la cofradia del Rosari, o del Roser, que diguem. Estos són els que duen la festa, que no és que l'han fet religiosa, però van dins de la festa dels clavaris de cada any. I a la nostra ciutat, en Torrent, quant de temps fa que se celebra este dia? Ui, jo no ho sé, jo no ho podria dir, podrà ser que siguin 2 o 3 sigles, una cosa així. O sea, podria ser, des de luego, 200 o 300 anys segur. I en esta festa que se vol celebrar? ¿Que arriba la primavera? Arriba la primavera, entonces el llauraor, o sea, la primera flor es la de las entonces es la que li ofereix, o sigui, a la Mare de Déu, o sigui, com una espècie de últimament sagrat, com una espècie de religiosa, encara que al principi era pagana, com hem dit antes, i entonces, clar, efectivament era una espècie de festa o de conmemoració de l'entrada de la primavera. Últimament s'ha fet aixina, i entonces lo normal és que simbolitza l'eixir, esta flor de l'ermita, perquè efectivament el Torrent ha sigut sempre, no ha tingut pràcticament res d'hort, ha sigut tot secà, i entonces els llauraors, lo normal era sempre carrer de l'ermita amunt, siga pa Can Montserrat o siga pa Can Mas del Jutge, a l'Horteta, tots els clàssics termes o zones del secà de Torrent, i entonces l'entrada de la flor se fa des de l'ermita, que simbolitza l'entrada al poble. Jo volia dir així. La polla está en la escalera.
aquí no se rompe. Ahí, ya está, ahora ya está. Que tenga mucho. Ahora ya está, ahora ya está. Que antes, els cerrudos, que antes, yo os dije, metedlo en la cara, no lo necesito fuera. Ahora, ya está bien. Bueno, en esta festa ves que n'hi ha clavarís i n'hi ha persones de la Junta. Quin és el paper de cada un? Bueno, la Junta és el de coordinar els actes i controlar un poc els clavaris i de dir el que tenen que fer i recordar-li en tot moment totes les normatives que n'hi ha, si tots els permisos que tenen que demanar, com és el primer any que fan la festa, la Junta és qui tots els anys sap de què va, és més que res estar sobre ells per vendre-los del que tenen que fer, perquè no s'oblidi res. El que us subvenciona esta festa són els mateixos clavarís i juntes. Són els mateixos clavaris, que hi ha una... Els clavaris paguen unes coses i la Junta paga unes coses. A part de que demanen subvencions els consellers, que això no té res que veure, però en principi ells tenen que pagar-se la festa ells i després n'hi ha coses que es paga la Junta. Bueno, i els clavaris com se l'exigen? Els clavaris normalment solen exigir-se per grupos, entonces ells més que res són els que diuen, va, este grupo de Che, nosaltres l'any que ve som un grupo que volem fer la festa. Entonces ho demanen a la Junta, entonces la Junta té que dir, bueno, pues conforme, i si hi ha un altre grup que ja l'ha demanat antes, diuen, espero-se per l'any que ve, però la norma principal és que aquí que vulgui fer la festa té que ser cofrade, en principi. Si no és cofrade no pot fer la festa. I el preparatiu d'este dia quan es comença? Bueno, el preparatiu d'este dia no és un dia només el preparatiu, sinó que això és una festa de tot l'any. És l'única cofradia, l'única claveria que té festa, fa una festa durant tot l'any, és per etapes. Entonces, es comença quan acaba l'altra claveria. Si acaba la claveria en maig, mayo, el segon diumenge ja automàticament es comença. El segon diumenge ja se diuen quins clavaris són, i ells ja la Junta els reuneix dins del mateix mes o a finals de principis de juny, li se reuneix, li se diuen les normes que n'hi ha, que tenen que fer els traslados de la Mare de Déu, en coets i tot, n'hi ha una Mare de Déu que és la que se trau en el mes d'octubre, però que els clavaris durant tot l'any se la van portant a casa cada 15 dies, cada setmana, segons els clavaris que n'hi ha, van fent-se traslados, ells mateixa. Entonces, quan arriba el mes d'octubre, entonces és que comencen la primera festa que tenen ells, que és la festa del mes d'octubre, que és el Rosari del Carrer. I quan acaba la festa del Rosari del Carrer, ells en setembre continuen fent-se els seus traslados de la Mare de Déu del Roser cada X temps. I després se torna a parar, diguem, en el 8 de desembre, que és la festa de la Puríssima, a començar la festa de l'Aurora. Entonces comença el 8 de desembre i acaba el dia dels Reis. Entonces, ja quan naix el niñet, el segon dia de Nadal, ja se treu el niñet de la bola, que se diu.
i quan acaba aquesta festa es continua una altra vegada fent els traslados ja i ja estem a febrer, entonces en febrer ja estem així que comença la festa de la flor, que és la que estem ara. Bueno, i ara fa un almoçar i després també un dinar. Així pot vindre tota la gent que vulgui? Pues sí, vamos, en principi sí que pot vindre tot el món, no? Venen pues, els que coneixen més la festa, els clavaris dels altres anys i coses així, no? I al dinar, pues venen... Els clavaris són els que paguen la paella i entonces en un principi pues ells poden dur a invitats, no? Pues a pares o amics i després tots els de la Junta, clar, i gent que vulgui vindre. Sempre se fa en esta caseta? Sí, sí, sempre, sempre. Des que ha començat això, sempre s'ha fet així. Però bueno, esta caseta no és de la Junta, de qui és? Per què ho feu així? Pues no ho sé, cert, però esta caseta és de Kiko i Kiko sempre l'ha deixat, vamos, no ha posat ninguna pega i se fa així. Ja vam acabar d'almoçar. Ara què queda en el dia de la festa de la flor? Bueno, en el dia d'esta festa encara queda molt. O sigui, ara han fet l'almoçar que es fa ja tradicionalment per tota la gent major, podríem dir, i la gent ja més jove, però que no són pròpiament els festers, no? I ara es va preparar la paella, que és ja lo típic del dia d'avui, que és la paella de la flor. Els clavaris han vingut ara i es comença a fer-se la paella i aquesta paella pues, se converteix en algo que és algo més que menjar-se un pla d'arròs, es converteix en una festa en la que els que estan fent la paella pues, se tenen que defendre dels atacs de tots els altres que volen tirar els coets, que volen interrompir aquesta paella i al final pues, mai se sap si se menjarà arròs, si no se menjarà arròs, si quedarà o no quedarà i després pues, ja per la vesprada ja n'hi ha més tranquil·litat i tots se preparen per les 9 de la nit, que és el moment en què ja se fa l'entrada de la flor pròpiament dita, no? I després ja, pues, quan arriben a la plaça de l'església, el retor trenca la rameta de la rama de l'armeler i entonces ja se dona, considerem, la consigna de que ja se poden soltar els coets i s'acaba ja en la cordà típica d'esta festa. Este almoçar has començat este matí molt pronte per part d'una quantitat de gent de totes les edats que han vingut a aquesta caseta des de fa molts anys i ara anar preparant aquest almoçar, que ja està acabant-se, que per cert este any ha fallat el cafè, però no n'hi ha problema, i així estem tots esperant a la paella. I, bueno, esta festa no és d'ara, és molt antiga. Com evoluciona any a any? Bueno, esta festa és molt antiga, des de luego està datada, no? Perquè n'hi ha alguns cronistes, historiadors així de torrent que tenen més o manco datar la fetxa que es començar. Jo calculo que fa més de 100 anys que es començar aquest costum. És una festa que és meitat folclòric, meitat religiosa, si n'hi ha de tot, no? Ha tingut moltes evolucions i, des de luego, anar va a més, perquè el que està clar és que avui, que és un dia de treball, doncs així n'hi ha, no sé, 30 o 40 persones i més que ne van a vindre, i esta nit se calcula que n'hi haurà més d'un centenar els que n'hi haurà en l'acordar. Per tant, és una festa que està, jo crec que té el porvenir o el futur el té assegurat, però sobretot perquè la gent que n'hi ha així és d'edats
molt diferents. O sigui, així n'hi ha moltes generacions i això assegura que la festa no se pot acabar. Si n'hi ha xavals de 20 anys i homes ja de 60 i pico d'anys, vol dir que l'edat no té res a veure, que així estem tots units per un sentit, anem a dir, festiu de la vida, i per tant això no es pot acabar. La gent, o sigui, el món evoluciona, però la gent continua més o menys siguent els mateixos. És un dia que trenca el ritme de vida habitual, però veig que n'hi ha molts petardos, molts mascles per ahí. Com és que està tan unit això, aquesta tradició? Bueno, és que una part molt important de la festa va unit al foc, o sigui, si anàrem un poc a aquest origen i a aquest simbolisme, o sigui, tenim per una banda el simbolisme de la rama de l'armeler, que vol dir que estem entrant ja en la primavera, que s'ofereixen els fruits agrícoles. Torrent ha sigut un poble agrícola en el seu origen, per tant la festa tenia que estar vinculada al camp, tenia que estar vinculada als fruits del camp, no? I per tant l'armeler en aquest cas simbolitza per una banda que s'acaba ja un període de fred i que ve ja un temps millor. Per una altra part tenim el foc, que va unit molt a les festes d'ací del Mediterrani, el foc com a purificador. Les falles també són foc i també són purificadores. També el fet que s'entre la rama acompanyada per els focs també té el sentit de festa, perquè no n'hi ha festa així en el Mediterrani sense foc, i també en el sentit que el foc crema i purifica les coses. Com estem sentint ara els coets que estan amenitzant este acte, a part de que n'hi ha alguns components que no sabíem explicar a l'origen. Per què se tiren coets sabent que realment hi ha un perill? Pues a pesar de tot, estem així, estem en els coets i no tenim ningú problema en estar alrededor o al voltant d'estos focs. Tornant una altra vegada a la rameta de l'armeler, no ha passat ningú any que la flor no esclatara a temps, que anàreu a per una rameta d'armeler i no tinguera flors? Què feu en aquest cas? Bueno, jo crec que a mi no me consta que hagi hagut ningú any que no hagi hagut flor de l'armeler ja florida, no? Ha hagut problemes en encontrar-lo, no? Ha hagut anys en el que ha gelat molt i s'ha tingut que buscar, no? Però, com estava dient antes un companyero més major que jo, pues ha dit que bé, que si no estava florida, pues és igual, ha magrat la rama i s'han figurat que l'armeler estava florit. Claro, nosaltres no podem anar en contra de la naturalesa, no? Però l'1 de febrer és una fetge que és prou. Normalment n'hi ha armelers florits. Este any, menys que l'any passat, perquè este any fa un poc més de fred, però s'han encontrat. Sempre se n'han encontrat. Bueno, pues armeler, mascle, ja està tot preparat i anem a fer la paella. Sí. El que m'han contat les festes, tots els anys al fer la paella pues, tenen que defendre les cuines perquè li fiquen petardos i coses. Com ho fan per que la paella isca en condicions? Ai, pues aguantant-se, eh?
I enfadant-se, perquè se té que fer la paella i s'ha de fer. Mos tiren coix per ahí per el fumeral i s'han d'aguantar. Ha hagut vegades que la paella sense caldo i nosaltres han tornat a ficar. Ha eixit més malament, però se l'han menjat. Bueno, però al final se la mengen, no? I tots els anys són els mateixos cuiners els que fan les paelles? Hasta que no em vinguin... No, si els clavaris tenen algun interès en algun senyor, el porten. Jo no tinc ningú interès. Bueno, però vostè sempre la fa, que m'han dit que és molt bona. Perquè no tenen a ningú. En quan tinguin algú, jo ja no... I per què és tan tradicional fer esta festa en la seva caseta? No tradicional, és que com se fa tant el bestiar. Anàvem a Cagranera o a Calacurra i arriba un any que mos despatxàrem ja. I és com acordàrem, jo tenia així mitja caseta, un poc més, i acordàrem en eixamplar-la per fer així el porc un poc. Però és que se n'en passen. Ja no és tirar coets, és que ja ven les coses ja que se n'en passen. Vale, però la paella està en marxa, ara que li queda ficar-li la paella? Ara la carxofa, bullir, l'arròs, el safrà i la sal. També m'han contat que és una odissea, una batalla, quan és l'hora de menjar-se-la. Què passa quan ja està la paella feta? Quan és l'hora de menjar-se la paella, com no estan queig, se'n van per els ribassos per allí, perquè en taula no se pot estar. Per què no se pot estar en taula? Perquè tiren coet, xauia i tot el que li dona la gana als homes. Què ocorreix en els clavaris enguany? Pareix que la festa està fora de lo que s'espera de tots els anys. No ha hagut festa, no han hagut molts petardos avui. Home, és que el pressupost n'ha pujat un poquet i n'hi ha que tindre un poquet de consideració, no? Però de totes formes, enseguida va començar la batalla. O sigui que ara enseguida va ja tot el vol. Esta nit no se quedarà la festa sense de petardos? No. Jo pense que no. No, perquè el poquet que teníem se ho havien gastat tot i vamos, que la festa continue, per supost. I en quant a col·laboració, com és que no haveu estat en quasi tot el matí, així, en el dia de la flor? Home, doncs no vam estar tot el matí, perquè n'hi havia clavaris que no han pogut vindre
i entonces havien vingut uns poquets, i els poquets que se n'han tingut que anar al baix a per unes quantes coses i s'han tingut que pujar, però la intenció de nosaltres era estar tots així. Ah, venimos los flors! Però què, collons? Estareu sent poc! Puta, ja no feu res, de caso! Què que se'n passen? Per favor, què? Què feu això? Què? I el canyí? Què que cau amb una puta? ¡Serietat! ¡Que no li deu a la coet! Què t'ha ratllat la paella? Mira, anem pa callar. Que sí, van a dir el coet. No, ara espereu que se repose. Espereu un poc. Suau! Ja m'ho devíem de retornar. Ja m'ho de retornar. Teniu clar? Estem treballant. Teniu clar? Nardo! Va! Para el portero! Nico! Cantar-vos a la banca. No, jo vull verdura. Ja ho teniu vosaltres? Sí. Què més bo? Vols verdura? Para vosaltres, chiquetes. Ah, poseu el pla. Ah, ja el teniu. Qui té més pla? Qui falta més? Aquí mogollón. Jo vull. La gent de la taula. És el teu? Más abuelos que antes. Apagar. Cuidado que niña.